Les atraccions de fires que hi haurà un any més a la zona de la Farga durant la Festa Major de Sant Martirià recuperaran la normalitat aquest any, tant pel que fa al nombre d'atraccions com als emplaçaments. Una vuitantena de parades i atraccions es repartiran per la zona del carrer Concòrdia Aigües de l'Estany i el passeig Mar Riera. D'aquestes, una trentena seran atraccions de fira i la resta seran parades de tir, de pesca d'ànecs i xurreries, entre d'altres. Enguany, a més, es recupera la jornada a preu reduït. En aquest cas serà el dijous 20 d'octubre a partir de les 5 de la tarda i totes les atraccions tindran un preu de 2 euros. L'endemà, el divendres 21, es repetirà l'experiència de l'any passat d'oferir una jornada de fires sense soroll per afavorir totes aquelles persones que tenen problemes de sensibilitat auditiva. En aquest cas, les fires funcionaran sense música de les 5 de la tarda a les 10 de la nit. Les atraccions no posaran música, per afavorir bàsicament a aquells col·lectius, sobretot d'infants, que tenen problemes de sensibilitat auditiva o altres problemes en què els sorolls o la fressa massa gran els hi molesta. I bueno, hem aconseguit això, i hi ha gent que ens demana si pogués ser tots els dies de la fira. Això, bueno, crec que encara com a societat ens falta una miqueta més anar-hi incidint, però bueno, de moment serà aquest divendres. Un altre complement de les fires serà el servei gratuït de transport amb el tren Pinxo, que oferirà 4 viatges cada tarda, el dissabte, diumenge i dilluns, per transportar totes les persones que no vulguin agafar el cotxe. Una miqueta també descongestionar el que és la zona de fires, és allò, dius, si vols baixar a la zona de la Farga i no vols agafar el cotxe i tens problemes d'aparcar, pots agafar, saps que pots agafar el tren Pinxo a qualsevol zona de la ciutat, que la mainada, a més de passar-s'ho bé, serà arribar, baixar i poder disfrutar de les atraccions. Recordem que la Festa Major de Sant Martirià d'enguany recupera l'esperit dels anys abans de la pandèmia amb més d'una setantena d'actes per a tots els públics. Abans es podrà veure l'arribada del drac aquest proper dissabte 8 d'octubre al migdia i el diumenge dia 16 es farà el pregó a càrrec del cineasta Albert Serra.